Som 3 diputats aquí que hem tornat per venir a treballar al Parlament. Crec que s'ha de repensar com tornem. Fa 11 mesos que estic aquí, també s'ha de dir que feia 33 anys que era fora i ho trobo horrible. És un procés molt i molt complex i complicadíssim d'anar a les pàgines web de i ara què fas? O sigui, és que arribar i no poder ni tenir dret a anar al CAP perquè encara no tenia una nòmina, quan altres persones entren en aquest país i poden anar al CAP, quan la infermera em va dir si vostè fos un immigrant, li donaríem avui mateix. A mi varen tardar 2 o 3 mesos a poder-me atendre dins d'un CAP. El caos i la confusió de la gent que va venir amb mi a portar-me a 2 CAPs diferents i que no em volien atendre és un exemple de com retornem aquí. De seguida agafo una mútua. Per què? Perquè tu vens dels Estats Units i tu pots pagar. O sigui, és bastant caòtic, i això és una experiència personal.